El dimarts 13 d'octubre de 2015, l'Ajuntament de Roquetes, igual que la majoria d'ajuntaments de tota Catalunya, es va sumar a la crida feta per l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis, per participar en la concentració en defensa de la democràcia i en suport als imputats pel 9-N. L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, va fer la lectura del manifest. Anem a iniciar aquest acte que de forma simultània se du a terme també a tots els ajuntaments de Catalunya per tal de, amb dos objectius. El primer, donar suport a les persones que este matí, en el cas de la consellera Irene Rigau, i esta tarda en el cas de la ex consellera també de Governació, i demà o passat demà en el cas del president de l'actual president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Artur Mas, per les declaracions que des del Tribunal Constitucional Espanyol els han obligat o des del Tribunal Suprem els han obligat a fer pel simple fet d'haver convocat a la ciutadania de Catalunya després de les reivindicacions que durant anys s'han dut a terme per poder expressar la seva opinió. Entenem totes les entitats que convoquen aquest acte avui que no s'hauria d'haver produït mai un fet com aquestos simplement perquè un president d'un govern, com és el govern de Catalunya, hagi posat a disposició de la gent unes urnes perquè poguessin expressar la seva opinió. Però ja veiem que l'estat espanyol o el govern de l'estat espanyol no atén a les consideracions democràtiques, no atén a lo que la gent reivindica, sinó que ells consideren que tenen tota la raó i tenen unes lleis que els garanteixen el seu suport. No ho entenem així des de Catalunya. Pensem que tots els pobles tenen el dret a poder decidir el futur i, per tant, Catalunya n'és un dels que vol fer-ho. Des de diferents entitats, com són l'Associació de Municipis per la Independència, com és l'Associació Catalana de Municipis, com és l'Òmnium Cultural, com és l'Assemblea Nacional de Catalunya, ja he dit, hem convocat avui a manifestar-se, a concentrar-se la gent. També ho han pogut veure en les imatges de la televisió este matí i esta tarda, com molta gent ha donat suport a la consellera actual d'Ensenyament i a l'exconsellera també, suport per tal de que no se sentin soles davant d'aquesta penalització que es fa des del govern espanyol, que, com també podem saber, ho hem llegit, els, fins i tot els poden condemnar no només a la inhabilitació del seu càrrec, sinó també a penes de presó. Per tant, tot un despropòsit que crec que dels ajuntaments de Catalunya ens hem de plantar i hem d'intentar evitar que situacions com aquestes no només no es tornen a repetir, sinó que en aquest cas surtiguen totalment lliures de cap culpa. L'únic que han fet és actuar de forma democràtica, de forma pacífica, i per tant crec que estem obligats, tots els càrrecs públics i la gent dels nostres pobles, a donar suport, en aquest cas al president Mas, a Irene Rigau i a la exconsellera també de Governació. En aquest efecte també s'ha durant a terme altres, no només aquesta concentració d'aquesta tarda a tots els ajuntaments, sinó que també el dia 15 pel matí, que a més coincideix amb la, coincideix o és el 75è aniversari de l'afusellament del president de Catalunya, Lluís Companys, una data fatídica per a Catalunya i que alguns membres del tribunal han volgut fer de forma deliberada, diria jo, han volgut fer coincidir també en la citació del president Mas. Este dia 15 també tots els càrrecs electes de Catalunya, tots els alcaldes o la major part dels alcaldes, igual que vam fer el passat 4 d'octubre del 2014, que ens vam concentrar a Barcelona reivindicant el dret a decidir del poble de Catalunya, els 900 i pico alcaldes que vam anar llavors, espero que tots poguéssim estar allà també donant suport al president Mas i també honorant la figura de l'expresident o del president afusellat Lluís Companys. Per això també, com he dit, d'aquestes entitats hem elaborat un manifest curtet i senzill, però com a acte simbòlic també per a llegir aquesta tarda de suport. Un manifest que a continuació us lliso i ja donaríem l'acte per acabat, no abans, sense agrair-vos també la vostra presència aquí. Penso que és significatiu que gent de Roquetes
se mobilitza no només el dia de les eleccions, el dia de les votacions, sinó també com quan hi ha un atac tan directe contra les nostres institucions i en aquest cas representades per l'actual president de la Generalitat. El manifest diu així: Manifest pel Pacte Nacional pel Dret a Decidir, contra la imputació de les autoritats catalanes que van fer possible la votació del 9 de novembre. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis ens adherim al manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. El fem nostre i demanem als nostres associats i a tothom que s'hi vulguin sumar. El Pacte Nacional pel Dret a Decidir reitera que el dret a decidir el futur polític i institucional de Catalunya és inherent a la ciutadania catalana en virtut del principi democràtic i del dret que tenim com a nació. Tots els intents d'exercir aquest dret no han sigut possibles per l'oposició del govern de l'Estat, que mai ha proposat cap alternativa. El govern de l'Estat ha judicialitzat tots aquests fets, defugint les seves responsabilitats polítiques en aquest àmbit i generant una anomalia democràtica en el funcionament de les institucions, que priva a la ciutadania de Catalunya del dret democràtic a decidir el seu futur polític. En aquest sentit, denunciem per antidemocràtiques les querelles adreçades al president de la Generalitat, senyor Artur Mas, a la senyora Joana Ortega, exvicepresidenta del govern, i a la senyora Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, encausats pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per la consulta al poble de Catalunya el 9 de novembre passat. Les entitats institucionals, polítiques i significatives de la societat civil que integrem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir denunciem aquesta judicialització i ens mostrem corresponsables amb la convocatòria del 9N feta des de criteris democràtics i cívics i que ha sigut resposta massivament pel poble català. Aquest és el manifest al qual donem suport i esperem que amb les mobilitzacions que es duen a terme esta tarda i les del proper dia 15 d'octubre puguem deixar aquesta sentència en paper mullat i mai més des de cap govern s'ataqui el dret democràtic que és el poder votar lliurement. Moltes gràcies. Com he dit, ja podem donar per acabat l'acte. I moltes gràcies, repeteixo, per haver vingut a aquest moment aquí davant l'Ajuntament de Roquetes. Gràcies.